La meva primera feina va ser als 16 anys, treballant en un pàrquing. Parlo català, castellà i una mica l'anglès. No en tinc cap, vull dir, sempre m'ha agradat escoltar els polítics i anant agafant una mica les idees que ens transmeten. Un llibre preferit? No en tinc cap, vull dir, em vaig llegint, però així preferit no en tinc cap. Intento llegir el màxim possible perquè m'agrada, el que passa que a vegades que no tinc prou temps. Pel·lícula, la que me va agradar molt i que l'he vist diverses vegades és En nom del pare. No soc gaire bon cuiner, però m'apanyo una mica i et diria que uns macarrons, tampoc són gens complicats, però vull dir, uns macarrons amb carn rostida, em queden bé. Un lloc d'Ullastret, el Poblat Ibèric. Serà d'uns 400.000 euros aproximadament, sempre ens solem moure en aquestes quantitats. Amb tots, no tinc cap inconvenient. Bé, jo el que ofereixo, porto molts anys a l'alcaldia, vull dir, estic des del 2007 com a alcalde, que són uns quants anys, i al final el que intento transmetre és experiència i una bona gestió, que és a dia d'avui el que hem fet a Ullastret. Vull dir, estem orgullosos de la bona gestió que hem fet des de l'Ajuntament.